Soc el Pol Cobeaga i estudio el grau d'Enginyeria Elèctrica aquí a l'UPC de Vilanova i la Geltrú. Crec que des de sempre he estat molt interessat en les tecnologies, sobretot en l'elèctrica, electrònica i informàtica, i va ser cap al batxillerat on vaig ja haver de decidir-me i vaig veure que totes les notícies que era que el món s'estava electrificant, energies renovables, mobilitat elèctrica, i va ser això, va ser aquest boom del món elèctric que em va interessar per aquest àmbit. El model docent de l'XBG jo crec que és particular comparat amb altres centres. Aquí, al contrari que altres facultats, doncs no ets un número perquè és un grup més reduït de gent i tens molta més proximitat amb el professor, amb tots els avantatges que això té. Les habilitats que adquirim jo crec que és sobretot agafar una gran base per el que fa a l'electricitat de tots els àmbits. Aquí toquem des de el que serien centrals fins a mobilitat. Aquí tenim un professorat molt ben preparat respecte a mobilitat i a nivell també d'instal·lacions. Ens dona una base molt gran per poder després escollir en quin lloc del sector ens volem especialitzar. La meva experiència d'estudiar a l'XBG ha sigut molt bona. Si tornés a començar, segurament tornaria a entrar aquí a l'XBG. Igual que totes les enginyeries, et donen una base molt consistent i amb l'avantatge que és un lloc molt còmode, tant per la ciutat com per la universitat.